Prepara't per escoltar la veritat, la mateixa que és censurada pels mitjans de comunicació de Catalunya. Escoltant i compartint aquest capítol de Ràdio Hadrian, ets més a prop de la independència de Catalunya. Bon dia tot el dia, soc en David Reventós. Avui és 28 de març del 2020. Si no vaig descomptat, és el 15è dia de confinament obligatori. I aquest és el programa 125 de Ràdio Hadrian. Bé, què us haig de dir? Un dissabte especial, un dissabte on s'ajunta la preocupació per la salut, l'agraïment a tothom que està fent serveis essencials, no els diré perquè ja els tenim tots al cap, i també un programa pensat per mirar d'organitzar des de Catalunya la lluita per la veritat, o organitzar o posar un gra de sorra des de Catalunya, però important, en la lluita per la veritat del que està passant. Per això aquest programa es diu Som el 99%. Perquè, bé, avui parlarem de que, abans d'entrar a fer la introducció, diguem-ne, parlarem del 1% que queda són culpables o per acció o per omissió, en el pitjor dels casos per gestió nefasta, genocida. Parlarem de com Catalunya ha d'aspirar a liderar el 99%. Parlarem del dret a la informació que tenim i com està sent atacat per la censura. Parlarem del documental La mentida i com és important en aquest moment. Parlarem d'aturar la por. Parlarem dels policies de balcó una mica, els delators. Parlarem de la caiguda de falsos dissidents. Parlarem de conviure amb la diferència, parlarem d'uns grups de Facebook que hem fet per mirar de coordinar les coses que s'estan fent. Parlarem de la gestió nefasta que s'està fent de la crisi. Parlarem dels famosos i polítics i la relació amb el virus. I parlarem una mica de com juguen amb les estadístiques. I, bueno, serà una mica barrejat i no extremadament organitzat, perquè bé, tot acaba sent monotema, no? Encara que no hem d'oblidar mai que és el principal que estem aquí, la lluita per la independència. També parlar del tema de la Unió Europea, com ha reaccionat a la proposta de coronabonus i dels plens telemàtics, és una cosa que hem tingut aquesta setmana també. També ve molt marcat aquest programa de ràdio, perquè bueno, us demano que l'escampeu al màxim, ja veieu, estem horari a les 7, és a les 7 perquè de 6 a 7, mentre es duri aquest arrestament domiciliari sense judici previ, estem fent directes pel canal YouTube de la Resistència Independentista Catalana i animar-vos a tots que ens hi pugueu seguir i que puguem ser molts. A l'1% que controla el món, ja siguin governants, bancs, estructures militars, mitjans de comunicació, entitats religioses, tot tipus d'organitzacions econòmiques, multiestat, aquests són l'1%. I aquests, del que estem vivint una situació on, a part de tenir morts, estan retallats els nostres drets civils d'una manera extrema, vivim una dictadura, i estem retallats de drets econòmics, estem sent atacats psicològicament, la nostra socialització està anul·lada totalment, i el 99% som els que patim aquesta situació. Ells també hi ha algun que ho pateixen, però bueno, hauríem de veure quins són reals i quins no en són. Estem parlant d'un repte i un parany i una lluita que és decisiva. El món després d'això no serà igual. Serà millor o serà pitjor? No comparteixo les opinions festives de qui diu que això ho està fent la banda de la llum per millorar les coses. Tampoc comparteixo el fet que sigui la natura que ens dona una oportunitat per reflexionar això. Sí que queda clar que quan el planeta respira de nosaltres els humans, doncs els animals recuperen el seu espai i tot recupera el seu equilibri. Sí, això sí. Però aquest no és, penso, la causa ni és el motiu que hi ha aquí darrere. Estem patint un atac a la nostra manera de viure, a tota l'essència del que som. Hi ha milers de milions de persones tancades a casa seva,
moltes d'elles atacades per la por. No podem fer el que aquest 1% vol. Aquest 1%, i això, i per això tinc la certesa que els que estem a l'entorn de la resistència independentista catalana hem de ser una part destacada de la solució a això, no podem, perquè això s'assembla molt a l'engany del procés. I m'explicaré. Jo ja n'he parlat. Per mi em recorda molt la pregunta trampa. I aquí es toca repetir una mica, però els dies de tot són repetits, tot el que veiem a la tele són repetits. Tampoc podem esperar que aquest humil programa sigui un prodigi d'innovació a cada programa que fem, no? O sigui que si serveix perquè hi hagi una idea que permeti reflexionar, serà suficient. Però jo vaig dir, crec, la setmana passada, quan vaig atacar la pregunta trampa del referèndum del 9-N, eren culpables o per haver mentit dient que aquella pregunta se li havia acudit a Mas, si no era d'ell, o eren culpables per una gestió nefasta, o eren culpables per traïdors de posar la pitjor pregunta possible que impedia fer un referèndum. La situació ara és la mateixa. I se'ns torna a demostrar que tots juguen junts. Se'n torna a demostrar que tots juguen junts. Aquí, si només estéssim davant d'una manipulació de dades, i poso totes les opcions perquè no necessitem triar-ne cap, perquè, com insisteixo, som el 99% i no podem dividir-nos en aquest moment i no podem posar-nos darrere de Torra o de Sánchez o de Colaus o de res. Tots són el mateix equip i tots són culpables per o bé una campanya de terror exagerant manipulant estadístiques o bé per bioterrorisme o per alguna causa, diguem, organitzada que ens oculten, diguem, les que teniu al cap, o bé per una gestió nefasta de la situació. Els qui es vulguin refugiar, i és un dels problemes afegits pels catalans, és un problema universal, però els catalans en tenim un d'afegit. Per qui ja està solidaritzat amb el que és la resistència independentista catalana de Directe 68, tot el que fem, ja teniu clar que tots juguen junts per fingir que els líders del procés volen la independència però no la volen. Tenint assumit això, i qui no ho té assumit és perquè o no ha vist la mentida o li fa por, que és una de les paraules d'aquestes setmanes, o li fa por assumir la veritat, però explicat està, igual que està explicat amb 125 programes de ràdio i el llibre La traïció a la independència. Totes les conferències que fem, els directes, tot el que diem a les xarxes socials, ho hem explicat del dret i del revés, d'acord? Llavors, els que es volen refugiar darrere Torra o Puigdemont o això, perquè ens ho han tornat a posar en un Barça a Madrid, han de recordar que si la vida dels catalans està alterada greument per militars espanyols que surten a fer rodes de premsa del terror, coses que incideixen sobre la nostra salut, sobre la nostra llibertat, sobre la nostra economia, sobre el nostre estat mental, és única i exclusivament perquè ens van mentir i no van fer la independència. No la van fer i la van suspendre, com encara hi ha moltíssima gent que s'entesta per errada o per maldat a les xarxes socials a dir. No van suspendre res perquè no van declarar res. I ens van enganyar. Amb l'afegit que ens van enganyar dient que ho feien per salvar vides, doncs resulta que ara la no independència, l'ocupació espanyola, mata. Per tant, un dels objectius, quan es té assumit aquesta línia, el que no podem fer és perdre la coherència. I entenc els que els hi pugui cansar o fer mandra, però no, tampoc hem enterrat. És a dir, no hem enterrat 6 anys de la nostra vida per ara perdre la coherència i no tenir clar que tan culpable d'això són els d'allà com els d'aquí, perquè són el mateix equip. I tampoc ho enterrarem dient fricades, però tampoc renunciarem a que la veritat se sàpiga ara perquè ens torni a fer mandra tornar a anar contracorrent. Per tant, no ho farem. És una evidència que tots treballen junts, perquè aquí quines qüestions hi ha? Aquí hi ha el tema de quina gent causa el que estem vivint, oficialment el coronavirus, si és natural, accidental o si és provocat, oficialment és natural o mala sort, ja ens entenem, quasi el ratpenat o el pangolín o aquestes coses. La solució, que no necessàriament ha de ser confinament, val? Hi ha països com Corea que han només confinat la gent amb
problemes o amb risc, a Suècia ho fan diferent. I després hi ha la gestió, i per sobre això només hi hauria les competències, val? Però resulta que des de Vox a les CUP estan d'acord en tot lo principal. No hi ha ningú discutint la gent, ningú discutint que és natural, ningú discutint que la solució és quedar-se a casa, tots a casa, però hi ha el tema aquí del tancar ports i aeroports, principalment perquè les fronteres estan tancades, avions s'han reduït molt, al·lucinant també el fracàs en la gestió dels repatriats. Això té a veure amb la gestió i en parlarem després, breument. Però tothom pot estar d'acord, de Vox a les CUP comparteixen el 95% de la veritat. I això a persones avançades i persones que tenen la consciència activada ens diu que tots són el mateix i que només juguen a enganyar a les seves parròquies respectives. I el més important, diguem, a part de tot el que tinguin marcat per guió, o sigui, és bastant molest quan diu no, és que li volen donar la raó a Torra. Torra no ha decidit res, Torra és l'executor del guió que li han donat de més amunt. De més amunt han decidit que és important per impedir la independència de Catalunya. El més important per impedir la independència de Catalunya és que traïdors que ja s'estaven veient apretats per les circumstàncies, per la feina que anem fent de destapar-los, el documental, el llibre, la ràdio, milers de persones que ja tenen clar que són traïdors. El més important per a Espanya és reforçar els processistes i la manera de reforçar-los és donar l'espai aquest sobre el confinament absolut o no. Us donaré un detall. Les estadístiques, em sembla que era Benjamin Disraeli, que era un primer ministre britànic, deia que hi havia mentides, grans mentides i estadístiques, no? És a dir, les estadístiques es poden agafar per qui vulgui, però no tinc el temps de comprovar això, però el que sí que tinc clar és que la Rioja ports no té i potser hi ha un aeroport ínfim a Logroño, però diguem, quan parlem d'aeroports estem parlant de, sobretot, Madrid, Barcelona, Palma, Sevilla, Bilbao, Canàries, d'acord? Doncs resulta que una de les estadístiques, que en realitat és la més rellevant, que és la d'infectats per 100.000 persones o per habitant, resulta que la Rioja és la primera. I no té ni costa, i si té aeroport serà molt petit. I és la més infectada. És a dir, que és una cosa que en si mateix ens hauria de fer pensar que tota la batalla aquesta per tancar ports i aeroports, a part del component psicològic de que gent que estem lluitant per la llibertat de Catalunya haguem de suplicar a Espanya que ens tanqui a casa nostra, val? O que tanqui més gent, o que ho tanqui tot, que tanqui ports i aeroports, ens hauria de plantejar realment si la cosa va per aquí. Però el que no podem fer, el que no podem fer és dividir-nos a darrere de la titella que més gràcia ens faci. Catalunya, que, i segurament altres llocs del món és semblant per Catalunya, on s'ajunten meravelles com Plural 21 o La Gota Catalana, les dues personalitzades o liderades per Lluís Botines, o l'Institut Nova Història, en Jordi Ilbeny, que ha tret llibre ara, i ara no recordo el nom, però hi ha un nou llibre de Jordi Ilbeny que els atacs que està patint fan molt recomanable que tothom en massa comprem el llibre, si ja podem anar a comprar, o esperem que sí, o si no, bueno, que el primer llibre que comprem sigui el d'en Jordi. Catalunya, hem de ser excel·lents i hem de liderar o hem de ser capdavanters. Això no és una cosa més. No és una cosa més el que ens estan fent. Insisteixo, el que ens estan fent. Perquè és evident que ens enganyen. Si ens han enganyat amb tot, amb totes les coses importants que hem viscut al segle XXI, si tot era mentida, si tots els temes de salut i el síndrome tòxic que van dir que era l'oli de colza no era com ens han dit, ni la sida, ni l'11S, ni l'11M, ni res d'això és com ens han dit, hauria de ser molta casualitat que ara, en això, que és transcendental per com hem de seguir vivint, ara s'haguessin decidit els governs i els mitjans de comunicació casualment s'haguessin dit a dir-nos la veritat. Per tant, però això no és una cosa més. Això no pot ser cadascú orientant o compartint vídeos o enllaços del que li sembla que pot ser. Això no. Això és una oportunitat única perquè Catalunya marqui el camí i d'aquí hem de ser excel·lents. I excel·lents vol dir que hem de
ser especialistes cadascú, el que cregui que la veritat és una cosa específica o un agent concret o alguna cosa a l'entorn dels virus, o qualsevol petit detall qui tingui que cregui que això té a veure amb el 5G o que té a veure amb vacunes obligatòries. És a dir, no, això no pot ser, i mireu que jo no faig servir la paraula a la lleugera, això no pot ser tillat de conspiracionisme. Aquí hem de recuperar la nostra essència, la nostra excel·lència de mil anys de nació, i hem de ser excel·lents en trobar la veritat, i no podem fer-nos trampa, i si trobem veritats que no encaixen amb la nostra intuïció, doncs ho hem d'acceptar, i hem d'escoltar totes les versions, inclosa l'oficial, però no ens podem quedar només amb l'oficial, perquè com deia, també tenim en Pàmies i en Celades, hi ha molta gent marcant línies diferents de l'oficial. Per tant, no pot ser una cosa més. Catalunya no pot ser una cosa més aquí. Nosaltres hem obert, ja obert un grup de Covid-19, un en català, bueno, la veritat, la verdad i the truth, un en català, un en castellà i un en anglès. Aquests grups han de ser la referència en la lluita per trobar el que està passant. I parlo de referència a nivell mundial. I hem de fer un esforç i hem de fer-ho des de Catalunya, sent excel·lents. I sent excel·lents i respectant-ho tot. Respectant-ho tot, però és la nostra via a la independència. Aquest projecte és diferent, perquè el nostre projecte sempre ha estat de fer la independència a partir de la veritat, per posar-ho al servei de fer un món millor. Doncs ara aquest repte gegantí que ens han posat els nostres adversaris de l'1%, ara és el moment d'estar a l'alçada d'aquest moment històric. En absolut per renunciar a la independència, en absolut. Ans al contrari. Quan parlem de qui ens dona recolzament, doncs ara tenim el 99% de la humanitat que està esperant que algú es posi al davant, o sigui, dels que es posin al davant, per alliberar-nos d'aquesta plaga de l'1%, que, com diem a la mentida, i per això és tan important recuperar la mentida, escampar la versió en anglès però tornar a veure-la en català, ho vam dir, ho diu literalment. Allà explica com es fa servir el terme teoria de la conspiració per liquidar la dissidència, ho estan fent. Allà parlem de com la censura serveix per imposar idees que són mentida, ho estem veient. I allà, en un moment determinat, es diu que l'1% mana sobre el 99% i que si tu no ets dels que crea crisis econòmiques o pandèmies, ets com nosaltres, dels enganyats. I hi ha un 1% que és dels enganyadors. Aquí tenim pandèmia i tenim crisi econòmica tot en un. I tenim crisi de drets tot en un. Per tant, doncs que el país que ha estat capaç de tirar endavant la mentida i de lluitar contra el procés durant 6 anys, doncs d'aquí ha de sortir i hem de ser excel·lents i hem de ser un equip on cadascú s'involucri en la mesura del que ell cregui, pugui i hagi de fer, però hem de forjar un equip excel·lent que no es limiti a discrepar de la versió oficial. No estem aquí per ser opinadors a contracorrent, estem aquí per canviar les coses. Per tant, aquí hem de ser els que arribin a treure l'entrellat del que està passant, hem de ser impecables per explicar-ho, hem de fer créixer, hem d'agrupar la màxima gent del 99% a Catalunya i al món, i hem de canviar les coses, liderat des de Catalunya. I llavors ja no caldrà pensar quin estat ens dona suport, perquè tothom veurà que Catalunya ha destacat en la lluita per la llibertat de tots i tothom li semblarà molt normal que siguem independents. Un tema fonamental dintre d'aquests drets que se'ns ataquen és, com dic, el dret a la informació. Només s'informa de la versió oficial. No es pot parlar ni de... I quedi clar que jo, en aquest cas, tenim un contacte amb, no en la versió oficial, però sí en la realitat, que per mi és essencial i és, per mi, un dels milers d'herois anònims, però aquest no és tan anònim perquè és fonamental en aquest projecte, com és el Jordi Pradillo, ho està vivint de manera molt dura al seu hospital. Per tant, tot el que està passant ho hem d'interpretar, ho hem d'assumir, ho hem de pair, hem de respectar la gent que pensa diferent de nosaltres. Però ho hem de fer des del dret a la informació. És inacceptable que el Consell de l'Audiovisual de Catalunya hagi retirat vídeos de Josep Pàmies i diria d'altres, que és una notícia que s'ha publicat al diari Nacional, i ja els que sentiu aquest programa sabeu el que pensem d'antic, del Nacional, de la gent que hi escriu,
que ara estan sent promocionats alguns, com el Jordi Galvez, o altres són personatges foscos del procés, com Enric Vila o Bernat de Déu, o Gonzalo Boye o aquesta gent. Per tant, quan el Nacional faci un article parlant de conspiracionisme, i a sobre el que surt a donar força a això és el Jaume Padró, em sembla que es diu, que és el president del Col·legi de Metges, diria, de Barcelona, que és el que va donar versemblança i recolzament a la falsa vaga de fam de Turull, a Sánchez i Forn. Per tant, tenim dret a sentir versions diferents de l'oficial. I tenim dret. I tenim dret perquè, si no, a la gent que no som esclaus de la televisió ni de la versió oficial, ens fa pensar que tenen raó quan ens parlen de solucions. És molt dur que s'estigui censurant quan hi ha articles que són contraris a la versió oficial, que estiguin caient vídeos de YouTube. Ja sabem que YouTube, ja sabem que tot és sistema i tot treballa contra nosaltres, encara que nosaltres siguem clients d'ells. Nosaltres els hi donem vida, però a l'hora de la veritat, quan la nostra espècie està amenaçada, ens censuren tot el possible, no? Llavors, contra això, tenim dret a la informació. És molt dur que la llibertat d'expressió més bàsica. Jo avui he fet un conte en un país, en un món ideal, no ideal, no, en un món futur, on resulta que es decidissin controlar que només es pogués morir de por i el poder decidís, per no haver de pagar pensions, matar la gent de por, no? I com farien les coses? Que s'assembla molt a com les estan fent, tancant la gent a casa, tenint l'exèrcit, gestionant horriblement les coses, barallant-se entre uns i altres, no donant cap solució a empresaris ni treballadors ni res, fent estar els... És a dir, el que estan fent, d'acord? I he hagut d'esforçar-me molt a explicar abans que és una cosa de ficció i que les coses no van així. Però és que ja per pensar lliurement gairebé hem de demanar perdó. I això és un món que a mi no m'agrada. Que en aquesta dinàmica entre la seguretat i la llibertat, els que apostem per la llibertat, no tenim seguretat tampoc, perquè és més fàcil que ens faci qualsevol cosa. Per tant, una vegada més, defensar el dret a la informació. I hi ha vídeos interessants que pensem que se'ns han d'explicar. Thomas Cowan explicant com és l'electrificació del món que genera aquests mals, explicant coses de la grip espanyola de 1918 que ningú ens ha explicat i que tenim dret a que se'ns expliqui. Tenim dret a que les autoritats es pronunciïn sobre això. I de la mateixa manera que és valuosíssim per mi i que em sembla d'una duresa extrema les informacions que rebem de primera línia mèdica, però quan hi ha persones com Jesús García Blanca que escriuen un article molt documentat explicant que el virus no ha estat aïllat i que, per tant, tot el que penja d'aquest virus no està demostrat, és al·lucinant, però com que ja ens ressona d'altres experiències anteriors, tenim dret a que se'ns expliqui. Quan hi ha un vídeo del 2015 on s'explica que s'està modificant el coronavirus en laboratoris per fer que pugui ser transmissible des de ratpenats, i això és el 2015, i resulta que això s'assembla exactament a la versió oficial del que ens estan dient, tenim dret a que se'ns expliqui. Tenim dret a que se'ns expliqui. Evidentment, el món del que hem de sortir d'aquí, hem de desmuntar coses com guerra bacteriològica i guerres atòmiques i una sèrie de coses que tolerem perquè no hi pensem més. Però de què s'ha de permetre modificar virus amb una finalitat que pugui acabar sent ara això que estem vivint, ara a sant de què? Per tant, dret a la informació. Hem de combatre la por. Hem de combatre la por. He explicat abans una mica la petita curta història que he escrit abans i la moral de la història, perquè si no encara haurem d'aguantar que em diguin qualsevol cosa, no? Jo animo a respectar les mesures més que res perquè a part sereu minoritzats i sereu exterminats com a dissidents. Per tant, tenim dret de sobreviure físicament, això, perquè ens necessitem tots, hem de fer la independència. Quan això acabi, hem d'anar de pressa a fer la independència. No independència costa vides, la independència salva vides. Però tenim obligació de sortir bé també psicològicament, però tenim l'obligació de sortir vius com a, diguem-ne, com a lluitadors per la veritat. I, per tant, no podem
demanar segons quines coses. Sí que és cert que en un vídeo d'un abogado por la no sé què, que aquests tenen objectius per a mi foscos, però deia que les multes seran nul·les de predret perquè hi ha l'ordre que estableix. O sigui que no són mandats el que estableix el decret d'alarma, sinó recomanacions, però bueno. Però et poden acabar dient que has fet desacatament o que t'has resistit. Per tant, et poden complicar igual, no? Però, com dic, hem de lluitar contra la por, perquè la por ens afecta i augmentaran les morts per depressió. Per medicacions que caldran, que, com diu en Goetze, danès, diria, que té el llibre Els psicofàrmacos que maten i etc. Clar, aquesta medicació hi ha gent que mata, hi haurà suïcidis que maten. Hi haurà tota una sèrie de coses que en sortiran d'això, és a dir, aquí els traumes que sortiran són molts i tenim dret a combatre aquesta por, perquè la por mata. No estic dient que sigui, no estic dient que les coses siguin com el conte que he comentat abans. Però està clar que és un concepte que hi ajuda. Hi ha experiments que encara no he trobat i per això no puc donar la documentació exacta, si no estaria inclòs aquí, on a condemnats a mort se'ls ha fet creure que se'ls estava executant i no, però han mort de por. També he trobat un cas d'una demanda guanyada, una querella per 300.000 dòlars perquè hi va haver un accident, però consideren que li van generar por i la por el va matar. És a dir que, i la frase morir de por no és per qualsevol cosa, per tant, recomano que fem, i perdó per qui té una relació determinada, no sé si us haureu trobat persones que quan arriben a la tardor de la seva vida o estan en situacions difícils que els fan pensar que moriran, recuperen una certa espiritualitat o creuen comencen a creure en una vida futura, perquè, ostres, per si de cas, millor creure-hi, no? Que si no. Doncs aquí recomano fer el mateix. Mira, potser no serà que la por mata, però per si de cas, que tonto seria, no? Procurem no tenir por i sobretot procurem no escampar-la. Val? Dintre de la por hi ha el tema de l'escampar els anònims. I hem d'insistir perquè és molt important. Hem vist un vídeo aquesta setmana que ve des d'Itàlia, que el va compartir l'Ara Andorra, d'un italià dient l'oportunitat i molt maco i que sembla fet per un director de cinema. Això està fet per manipular-nos, perquè és un vídeo que accepta la versió oficial de tot. O sigui, és coronavirus, hem d'estar a casa i ha sigut accidental, és natural. Val? Això ja has acceptat tota la versió oficial i aleshores va als nostres budells i ja no estem pensant les coses. I a sobre és pitjor, perquè o sigui, hem arribat a la segona fase. D'acord? O sigui, ara, com que ja hi ha hagut gent que s'ha queixat de que les coses anònimes no s'han de compartir, ara això va més enllà. Un vídeo que està tan ben fet, que vull que tothom busca reconeixement, i més si estàs fotut a casa, dir, mira, almenys poder sortir d'aquí una mica potenciats, doncs diu que no, que la persona que ho ha fet vol ser anònima per no beneficiar-se del que ha fet. Clar, això vol dir que si hi ha una cosa pitjor que un document anònim que no diu res, és un document anònim que es justifica pel fet de ser anònim. També d'aquesta setmana coses tremendes, com un document que parla d'endurir les condicions de confinament i que encara serà pitjor. Això és una de les coses que més por fa. No, i encara serà pitjor. I dir que no, clar, i com que no es fa el test a tothom, si es fes el test a tothom, doncs no. Perquè persones que afirmen, basat en estudis que han fet, que entre el 45 i el 80 dona fals negatiu. Per tant, això no és necessàriament cert o no ha de ser cert, que hi ha més gent que el té del que ens diuen. Però hem vist uns documents que parlen d'endurir les condicions i de no sortir encara menys i fer el no sé què. Quan ens vam queixar que no s'havia d'escampar això anònimament, doncs ara resulta que el mateix text exactament diu «M'arriba això del Clínic». Ostres, és que de vegades, si no fem una pujada de consciència, si no fem una pujada ostres, de donar el màxim que tenim com a persona, no ens en sortirem. No pot ser que perquè em diuen des del Clínic i ja comencem a escampar allò. Primer que un hospital no és l'autoritat de referència, hauria de ser doncs, el departament hauria de ser la presidència de la Generalitat o el departament de Sanitat, hauria de ser algú, no un hospital. D'acord? En temes que tenen a veure amb la nostra llibertat i això, un hospital, no. Però, ostres, em diuen del Clínic que... No, no, perdona, sóc el doctor, sóc la persona tal, o sóc el director de l'Hospital Clínic de Barcelona, amb número de col·legiat, sí,
número tal, l'adreça del clínic, el dia, l'hora, un segell i una signatura. Què és això de m'arriba del clínic? Que... Però és que no s'acaba aquí. És que resulta que és exactament el mateix, però en comptes de dir em diuen del clínic és, em diuen de Can Rutica. Clar, així no tenim possibilitat de sobreviure com a espècie i haurem de... Doncs això que fan, que no hi ha ajudes i que la gestió és horrorosa, entrarem en el temps de gestió, això pot ser. Per tant, no hem de col·laborar amb això. Relacionat amb això, el tema de la policia de balcó i els delators, que ja n'hem parlat. Em costa, ho he dit a xarxes socials, em costa d'acceptar, però com que hem de mirar a ser diferents amb tot, doncs en comptes de cabrejar-nos, que és el que em surt, amb aquesta gent que... porta un mini dictador a dins i que ens diu quan podem fer i que ens renya si no sortim a aplaudir i que compta quantes vegades anem a passejar el gos, qui tingui gos i etc. Doncs en comptes d'estar cabrejats amb ells, que és el que ens podria sortir de dintre, doncs compadim-nos o tinguem solidaritat amb ells, perquè en la majoria dels casos és per la por que els hi han inoculat. I jo no em canviaria per algú que està infectat de por. Per tant, mirem de ser excel·lents nosaltres mateixos. Jo tinc més defectes que la majoria dels que em sentiu. Per tant, mirem de... És que hem de conviure després, eh? Hem de conviure després. I per ells els fa por la gent que surt i alguns d'altres ens fa por el seu totalitarisme. Però hem de conviure. I el pont l'haurem de fer nosaltres. Perquè no tenim por. Una persona que té por no s'hi pot raonar. Del que estem vivint també i vinculat a aquests temes de la por i la dissidència, mirant de treure coses positives. A part del que cadascú estigui traient, si esteu aprenent idiomes, a cuinar, si teniu la casa més ordenada, si heu recuperat relacions de parella que no us veieu gaire. A part d'això, però mirem de treure coses positives. Pues l'altre, matar, que ja mai més ningú faci córrer coses anònimes a les xarxes quan això hagi acabat. Doncs seria una cosa... que hi hauríem guanyat molt perquè no es podrien manipular. O no saber qui hi ha darrere d'això, ja cadascú pensa el que vol, però per mi un tuitaire que no sabem qui és pot ser perfectament algú que treballi per l'enemic. Però hi ha hagut caigudes de, per mi, falsos dissidents. Per mi és una caiguda la d'Espiriman, Jesús Candel, que surt al programa d'Andrés Buenafuente i que primer van dir que això era poca cosa i que era una grip i ara estan posant pànic. Per què? Home... Podria ser una cosa vulgarment humana, eh? Que és que són gent que té un ego desmesurat i que no volen anar contracorrent i que plantar cara a això els hi fa por quedar en ridícul. Però em sembla que és pitjor, perquè els que van començar dient, o sigui, gent pública o notòria que va començar dient que això no era qualsevol i ara cosa canvien, és una estratègia de terror perfecta, que si algú que té molts seguidors primer deia que no n'hi ha per tant i ara s'ha espantat, és una cerimònia de terror magnífica. Per tant, per mi, Jesús Candel, que ja em generava dubte, ara me la genera tota. També m'ha arribat, i em sap greu, que Nostra està fomentant, diguem, el confinament. Jo penso que s'ha de ser molt més obert. Uns que van de defensors de les llibertats, penso que han d'agafar un enfocament més de qüestionar el que estem vivint, però no ho tinc de primeres, ho tinc per part de l'amic Miguel Celades, que vaig parlar amb ell també, ja està en la línia. Que això és una exageració, jo li vaig dir que em costa de pensar que sigui només això, però clar, ell ens deia que ens estan atacant al prendre el sol, al fer exercici, prendre aigua de mar, tota una sèrie de coses, que això tindrà conseqüències directes sobre la nostra salut. I per tant, s'haurà de veure què passa quan això haurà passat. Re, molt breu, n'havíem parlat també aquí de que hem de conviure en la diferència, és a dir, si algú pensa que ens estan enganyant, ja és suficient perquè anem junts. No ens hem de barallar els que creuen que això és 5G, els que tenen clar que això està passant i fins i tot els que es creuen la versió oficial. No, perquè fins i tot si et creus la versió oficial, això és culpa d'algú que cobra molts impostos i cobra un sou molt alt per evitar que això passi. No? Per tant, no hem d'anar molt units. Tots els que som del 99%. Us he parlat ja dels grups de Facebook que hem muntat. Us animo a fer-los créixer, qui vulgui ser administrador. Necessitem opinions de tots els països del món. Per això tenim un grup en anglès. El castellà ens servirà per tenir gent de l'estat espanyol i de molts països de Llatinoamèrica.
i en català doncs, hem de tenir moltíssima gent a Catalunya que expliqui el que cregui, però ja dic, amb una idea de respectar tothom i d'arribar a conclusions i arribar a aquestes conclusions canviïn, no que siguin opinions que tenen vida només dins de la xarxa social. Voldria parlar de la gestió que s'està vivint de tot això i posant-se una mica, diguem, deixant a part altres coses de com s'haurien de fer les coses, no? I aquí ja entro només en qüestionar la versió oficial que ens diuen, de dir, bueno, acceptem tot l'altre, que és coronavirus, que ha sigut accidental, que ha sigut per la via que ens han dit, i acceptem, que és molt acceptar, que la via és la del confinament que vivim. Un governant, el governant del el que jo veig, el que jo penso que ha de ser un president, primer, hauria de seguir les condicions de confinament igual o més que qualsevol ciutadà, perquè si tu li estàs imposant unes restriccions criminals als ciutadans del teu país, els del teu país i els dels països ocupats que de moment en formen part, tu has de ser impecable. Has de ser impecable. Impecable vol dir no hi ha cap polític, no hi pot haver cap polític del president cap avall que se salti el confinament. Han de ser impecables, més impecables que nosaltres. I això no és la impressió que tenim, perquè els veiem que han anat a llocs, i els veiem que han vist a donar passejeta. Aquesta és la primera. La segona cosa que té obligació un president, vicepresident, etc., és no tenir accés a les proves si hi ha gent de primera línia de serveis essencials que no se les ha pogut fer o si hi ha gent que no li estan fent. Això és escandalós. Escandalós i serveix per generar més por. Dintre la línia de gestió, i sé que Torra ha fet una llista als Reis Mags de si de no pagar impostos i de tancar-ho tot i de, bueno, de moratòries i etcètera, però és que ell no té sobirania per fer res d'això. I parlar amb l'IBEX 35, ell no té sobirania per fer això. És magnífic parlar d'això, però ell no té sobirania perquè ell no declara la independència. O sigui, no es pot fer una carta als Reis del que s'hauria de fer perquè la gent t'aplaudeixi, perquè la gent entra que té por i que li heu venit que això és un Barça-Madrid. Clar, abans Torra que Pedro Sánchez, perquè clar, la pressió dels mitjans processistes és criminal. Però no pots fer la carta als Reis perquè tu no manes res, Torra. Perquè, com tu mateix dius, no et deixen tancar, eh que no? Doncs fer una carta als Reis perquè hagi de fer una altra és lamentable i és per enganyar la gent. Però això sí que ho hauria de fer l'estat que hauríem de ser, el president que hauríem de tenir, que és el president de la Catalunya independent, si estéssim vivint això, a part de poder fer el que he dit, que és fer el mateix que demanes als altres i ser l'últim a fer-te les proves, si cal, l'últim, un president d'un país està per servir el seu país, no per servir-se. I els polítics igual. No farem aquí la demagogia aquesta de multiplicar els polítics que hi ha per lo que cobren, no sé què, però hi ha polítics que no cobren. Quan posen 450.000 polítics, hi ha regidors de molts ajuntaments que no cobren. No caiguem en la demagogia de falangistes infiltrats que ens van per aquí, però ha de ser l'últim a fer-se la prova. Però hauria d'estar... segurament haurien d'estar confinats junts al Parlament, perquè és que això no és una festa, que no és una festa. Doncs senyors, vostès han de patir més que cap ciutadà, perquè si passen coses és la seva responsabilitat i és la seva culpa. Per tant, jo penso que haurien d'estar treballant tancats o junts al Parlament o més dinàmics del que se'ls veu. Però s'hauria de seure amb les empreses energètiques i amb els bancs de l'Estat i dir que han de patxugar i que... Nosaltres, el poble, va patxugar per salvar-los a ells, de malgrat, però ells ara han de fer la part d'allò. Clar que, com que tots estan col·locats, hi ha un vídeo d'octubre. Octubre sabem que és dissidència controlada, perquè és Marta Sibina, exdiputada i dona de Dante Albano Fachin. És a dir, que sabem que és dissidència controlada. Però que explica com ara ens venen que els bancs principals, el país ens ven que els bancs principals Inditex posen 150 milions per material, però parla dels mils de milions que han guanyat, suposo parla també dels 65.000 milions que se'ls hi va deixar, i també explica com el Santander i el BBVA són accionistes principals del país, perquè el país els hi devia 3.000 milions d'euros. Per tant, clar, no ens diuen cap veritat, però aquests i les empreses energètiques que tenen situacions quasi monopolístiques i que fan beneficis indignes en situacions de normalitat, doncs ara aquestes se'ls hauria de, no sé si
prendre mesures molt directes, però han de pagar la factura de les ajudes a llogaters, hipoteques, petita i mitjana empresa, gent que no pugui pagar sou de renda de ciutadania, tots ho han de pagar aquests. I no fer propostes usuràries de préstecs, i és horrorós. Les mesures que s'han donat són, amb una burocràcia, arribaran a poquíssima gent tard i malament. Per tant, inacceptable. S'hauria de posar les mitjans de comunicació no al servei d'aterrir la gent tota l'estona, sinó haurien d'estar fent cursos d'idiomes, haurien d'estar donant suport psicològic a la gent, haurien d'estar mirant d'entretenir, d'animar, de motivar. No tinc la sensació que sigui això, jo no les veig. Perquè no, perquè la meva salut no li convé, però això s'hauria de fer. S'hauria de... Bé, la gestió que fan tan nefasta que fan és per fer-nos més por i és impossible, impossible que es pugui. Al mateix temps, l'Ayuso perd un avió. L'altre, l'Illa, que també el nom és al·lucinant, eh? Diu Salvador Illa, un que està aïllant la gent i que seria el que ens hauria de salvar a tots, no? Els guionistes... Són uns catxondos, a part català, per poder fomentar la catalanofòbia. I aquests compren 65.000 tests no homologats, no? Que com ja vam dir alguns, ara, a veure, sortirà nena, no? M'ha sortit nena el test. No pot ser. I no pot ser que Borrell, que a part, és que canta molt, eh? Que això és una pel·lícula. Borrell, que ja és odiat sobretot pels catalans, és el que ha d'anar a posar... al peu a l'anafra, el dit a l'anafra, perquè uns que anaven des de Xina a fer una donació, ell els encabrita perquè no la fagin. I resulta que sí, però la Generalitat també, perquè s'ho van equilibrant, eh? Sí, perquè no, perquè el combat aquest quedi equilibrat, la Generalitat va estar a punt de pagar 32 milions d'euros a una empresa que no està clar que no sigui un frau. Ara uns també diu que obren els vestits que els han arribat als metges i resulta que fora diu chubasquero. És impossible, això. Com deia abans, l'altre que ha perdut un avió. Falten tres, no sé què, medicalitzats. Els donen canya des de la premsa europea. És impossible. O sigui, ningú és tan incompetent si no ho fa expressament. Tot això col·labora amb la por. Por a perdre la vida, por a la vida que tindrem. I por a les conseqüències econòmiques del que estem vivint. És impossible que siguin tan inútils. És impossible. Igual que és impossible que els inútils del procés siguin tan inútils. Per tant, ha de ser una altra cosa. Anant acabant ja, i bueno, és monotema, però és que és el que hi ha. Però tot orientat a fer la independència, ho hem dit, n'hem parlat, seguim parlant d'independència. Però ara els que liderem la independència, que no vol dir que numèricament siguem els primers encara, hem de posar-nos al costat de la gent que està liderant la lluita per la veritat i la supervivència de l'espècie. El tema dels famosos i els polítics amb coronavirus. Quasi em ve una pregunta que és malvada, fins a on jo arribo. Eh? Què és respecte al coronavirus, què és el millor que li pot passar a un polític o a un famós? La resposta seria... que li diguin que el té. Perquè resulta que, bueno, ara, al·lucinant, eh? Coronavirus ha arribat mai a la corona, i a la reina d'Anglaterra, el príncep Carles, que per al fan passejar per Escòcia per fomentar la independència d'Escòcia, suposo, i aquí han hagut la família de la Montero, la dona del Pedro Sánchez, Torra, Aragonès, ho van equilibrant, a més, eh? Si ho té un d'esquerra, que ho tingui el Torra també, perquè així... Sempre vagi quedant equilibrat tot, com és una pel·lícula que vagi quedant equilibrat. Va tenir els nassos l'Aragonès a dir que això se supera perquè ell n'és la prova. No tenim cap constància d'aquesta gent hagi tingut el coronavirus. Val? Per això deia que el millor que poden dir és que el tinguin, perquè aquests s'han curat ja molt ràpid tots. Ara el que el té és el Boris Johnson, que és un altre que primer va dir que no confinava i després sí, perquè així el terror... el regne britànic pugui pujar molt, no? En canvi, hi ha gent que no ens havien dit que el tenia, que quan es moren els etiqueten amb això. Home, és una mica fort, no? Sobretot en casos com el de Lucía Bosé, que primer no van dir que tenia coronavirus i després sí. O el marquès de Grignon, em sembla que és, o Lorenzo Sanders, president del Real Madrid. O sigui, no érem conscients, o jo no n'era conscient, que tenien coronavirus, però un cop mort sí que és de coronavirus. En canvi, aquests polítics i corona... que ens ho diuen abans, després es curen. Així ho encerta segur, no?
Ho encerta segur. Quants més polítics i gent famosa ho té, el pànic augmenta. Ara no hem vist cap prova de res, eh? No els hem vist ni estornudar ni res. O sigui, es veu que no són del mètode Stanislavski. Quan surten a mentir dient que ho tenen, no necessiten estornudar i tossir, pràcticament. Eh? En canvi, no. Aleshores, quan estan morts, i convenientment, agrairia que algú m'aclareixi, imagino que aquesta deu ser el motiu per fer les incineracions. Que el virus es pot transmetre de cadàvers a vius. Val? Però si no, clar, és molt convenient, perquè hi ha incineracions que no permeten fer autòpsia. O sigui que els morts, un cop morts, etiquetar-los de morts per coronavirus fa por, i els vius, famosos, dir que tenen coronavirus però es curen al cap de no res, també serveix per fer por. Res més, arribant ja al final. Això ha suposat la crisi de moltes coses. Diria que l'Església, Corona, queden, si ja no estaven tocats i queden més, la Unió Europea també. Però això demostra que els que deien, començant per Artur Mas i d'altres unionistes, encara ell disfressat de processista, que la independència ja no, perquè és un concepte del segle XIX i ara és interdependència, etc., romansos. Les decisions sobre la vida i la mort, les decisions sobre la llibertat de la gent, les estan prenent els estats. I, per tant, aquells que són responsables de que no tinguem estat, podent-lo tenir, tenint la majoria per tenir-ho, i que ens van dir que havien declarat la independència, són culpables de les nostres morts i de la nostra presó. I no els hi ho podem perdonar. No podem plorar contra Madrid quan teníem les claus de la presó a Catalunya i no la volen obrir, perquè no són dels nostres. La Unió Europea, en una crisi de fons bestial, perquè no vol fer front, i també, clar, aquí una qüestió, països que tenen milers de milions de fraus com l'ERE i tots els fraus del PP i aeroports d'aquests fraudulents i més aves que no sé qui, que ja va dir Estats Units que no podia fer tants quilòmetres d'ave, clar, Holanda i Alemanya no tenen clar que s'hagi de rescatar els països del sud. I aquí hi ha hagut, bueno, sabeu que a mi això m'agafa al mig, sabeu que la Laia és mig holandesa i Holanda és una mica un país especial per mi, però a Catalunya no podem caure amb això, perquè els holandesos són més visitants turístics de Catalunya que de cap altra part de l'estat. Per tant, la guerra aquesta contra Holanda no convé a Catalunya, i si hi ha algú del sector restauració i hoteler sap que el que dic és veritat. Però sí que demostra que la Unió Europea no serveix per prendre aquest tipus de... I que la gent continua pensant en termes nacionals. I surt el Parlament del Parlament Europeu, va dir que sí que s'ha d'ajudar els països del sud, però clar, és que ell és nascut a Florència i tal. Llavors, el que queda clar és que en el moment d'aquestes crisis la gent parla en termes nacionals i els holandesos estan pensant en defensar els holandesos, que són els que els voten, i és el que ells se senten. No entro aquí en el tema de la solidaritat i no, però... O sigui, això és la demostració, penso, que el projecte de Unió Europea no ha funcionat. Sí que vull remarcar també que la Unió Europea s'ha fet un ple telemàtic, que això també aquí es va intentar, però els juristes del Parlament van dir que no. Crec que un d'ells, Ridao, que ja m'ha explicat altres vegades, que es va manipular un Consell Nacional d'Esquerra, fet a Castellà al Vallès, perquè ell pogués presidir Esquerra, o sigui, secretari general d'Esquerra. I aleshores ja els de sempre han sortit a dir que això... bueno, perquè no es vegi que no es podia, això és per protegir a Torrent, que no va voler fer el ple telemàtic per Puigdemont. No. Puigdemont no va declarar la independència i va fugir. És que arriba un moment ja que hem de dir les coses com són. Això no es fa per això dir que no es fan plens telemàtics. No hem de perdre l'objectiu. Aquests no fan la independència podent-la fer. Ara, si no estéssim tancats a casa, hauríem d'exigir la declaració d'independència al Parlament de Catalunya. No dir que desobeeixin per poder tancar-nos i confinar-nos. No. Que desobeeixin, que no és la paraula, que és que apliquin, que facin un acte de sobirania i declarin la independència, que tenen la majoria. Jo aquí, si cal, ja em disfressaré com calgui, però jo no tinc cap problema en anar a defensar el Parlament si la declaren avui. Perquè em fa bastanta més por ser espanyol que el coronavirus. Res més, dintre de la llibertat d'expressió tenim dret a saber les estadístiques de quanta gent mora per totes les causes al dia i de quanta gent moria el mateix dia com avui l'any passat per totes les causes. Perquè, i és dur això, però si ara estàs morint 100 persones al dia menys a Catalunya que de les que morien l'any passat per totes les causes, estaria justificat la pandèmia de pànic?
Per tant, tenim dret a la informació. Som les persones que voten, que els hi paguen el sou. I en canvi som els seus, som súbdits. Nosaltres els hi paguem el sou i paguem tot el que augmenté, tot l'entramat el mantenim nosaltres. I en canvi no tenim dret a que ens informin i estem tancats a cases. I els cadàvers els posem nosaltres també. I a les primeres línies d'atenció també les posem nosaltres. Això és un cop molt dur que ens han parat, però ho aguantarem perquè no tenim una altra sortida. Hem de sortir d'això més forts, ens necessitem tots. Hem de sortir tots vius, hem de sortir tots conscienciats en que només la independència ens dona la sobirania per gestionar la nostra salut, la nostra vida, la nostra llibertat. Encara que sembli que no estem guanyant, i guanyarem. Visca Catalunya de nou lliure. Gràcies per escoltar i compartir aquest capítol de Radio Hadrian. Junts destapem l'engany i trenquem la censura. Programa patrocinat per la Resistència Independentista Catalana, Directe 68, Ràdio Catalunya Universal, Caixa per la Resistència i Joves Directes cap a la Independència. Busca'ns, segueix-nos per les xarxes. Ha estat un plaer. Fins la propera.